Cristina, volia explicar-te un parell de coses i crec que són molt importants de tenir en compte. Aquest matí al jutjat ens hem trobat amb una situació que desgraciadament està sent molt habitual. Tenim demandes i procediment on ens estan citant a 2 anys vista. Crec que tant per les empreses com pels treballadors és important que treballem, posem eines i intentem solventar aquesta situació. I després, pels nostres companys i companyes que tants anys han dedicat a la professió, mereixen una protecció digna i completa i en aquest sentit hem de ser-hi al seu costat donant suport i ajudant, fent aquesta feina des del col·legi. Vanessa Sánchez Balboa, advocada laboralista, amb una trajectòria dilatada de més de 20 anys d'experiència. Ha passat pel món de l'empresa, va començar treballant en Fremap i actualment dirigeix l'àrea laboral d'Andersen Barcelona. La prioritat de la nostra candidatura serà treballar per una jurisdicció laboral dignificada i els senyalaments no superin els 2 anys vista. I, per suposat, estar al costat dels companys i les companyes que estan reivindicant una jubilació digna.